cloenda solemne dels actes del centenari de la construcció del celler cooperatiu de l'Espluga. L'acte, encapçalat pel conseller de la Presidència de la Generalitat, Francesc Homs, ha servit per acomiadar un any de celebracions que han inclòs moments emblemàtics. El més destacat, la proclamació de l'edifici modernista com a bé cultural d'interès nacional per la Generalitat. Les autoritats han aprofitat l'acte per mostrar al portaveu del govern la bellesa arquitectònica del celler, que acull alhora el Museu del Vi. Una celebració que també ha servit, com destacava Francesc Homs, per recordar les dificultats que van patir els pagesos de fa un segle, superades per l'aparició del cooperativisme. Veient el que representa, per exemple, aquest celler i la història d'aquests 100 anys, doncs la resposta és que sí, i més dit amb convenciment. Això vol dir que les dificultats s'acaben en absolut, això vol dir que es menys tenen les dificultats que hi ha en absolut, que ens en sortirem és molt bé, només cal veure el nostre entorn. Perquè si d'altres ho han pogut fer, nosaltres també. Si d'altres en unes condicions que eren molt poc vermes se'n van en sortir, doncs nosaltres també. Jo us agraeixo sincerament doncs, l'oportunitat d'aquest acte, els millors desitjos, això s'ha de dir, com a mínim pels propers 100 anys, això està claríssim, no? I que siguem capaços tots plegats doncs, d'encomanar-nos mútuament, tocant de peus a terra, analitzant la realitat crua que tenim, però d'encomanar-nos aquesta predisposició a respondre afirmativament de que ens en sortirà. Segons el conseller, no existeixen fórmules màgiques per sortir de la crisi, sinó que cal unir esforços, treball, tenacitat i construir sinergies, com van fer els nostres avantpassats amb el celler. En aquest sentit, en una reunió a porta tancada, el portaveu del govern ha pogut conèixer de prop el procés vigent de fusió entre les cooperatives de l'Espluga i de Solivella, que és el proper repte a assolir. Avui ens trobem aquí per fer la cloenda d'aquest any tan ple d'activitats d'aquest edifici tan emblemàtic. Persones que amb la implantació del sistema cooperatiu agrari van fer que aquesta agricultura nostra tingués un futur després de perdre-ho tota la financera. L'acte de celebració ha plegat els representants municipals del teixit associatiu de la vila i també del sector cooperatiu de la Conca de Barberà.